tarda, bona nit. Benvinguts i benvingudes al podcast del Lleida Esportiu. Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a tots els nostres tonetis a l'últim programa de la segona temporada de Pols Nord. Per fi ha arribat el final d'aquesta temporada, un final que ha acabat amb un bon sabor de boca degut a la salvació i el show de Don Xuli en l'últim partit al camp de l'Espanyol. Però una temporada que ha sigut on ha tocat patir molt esportivament, però també molt psicològicament, sobretot per nosaltres, per els aficionats de Lleida, perquè sí, un any més ens van dir que optaríem a estar en unes posicions altes a la taula classificatòria i simplement ens ha tornat a passar, podríem dir, lo mateix de cada any. Esperem que s'aprengui d'aquesta lliçó i que no tornem a caure en el mateix error la temporada vinent, i esperem que això comenci amb la renovació del nostre déu, del nostre ídol, de Don Ángel Viadero. I sí, tot i així, amb ganes ja de que comenci la temporada vinent, la nostra malaltia ens estem adonant que cada cop és més greu. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, benvinguts i benvingudes a l'últim programa d'aquesta temporada de Pols Nord. Ep, ens sentim ara? Sí, ara sí, ara sí. Opa, mira què tenim avui. Com estem? Molt bona nit a tots, benvinguts i benvingudes a l'últim programa de Pols Nord. Moltes gràcies per tots estar en aquest directe, veient-nos també en diferit per YouTube. Jo sóc el Pol Mullor i a mi, com sempre, m'acompanya el Pol Apurlanes, comprovant que les opcions d'àudio vagin perfectament bé. Pol, com estàs? Bona nit. Què tal, Pol? Avui anem a tope, últim programa de la segona temporada de Pols Nord. Avui és un dia d'agraïment a tota la gent que ens ha seguit durant tota aquesta temporada, als que estan avui presents aquesta nit, els que ens miraran demà pel matí. A tothom, mil gràcies perquè ha sigut una temporada dura, bastant dura. Duríssima. Però que ens ho hem passat de puta mare perquè... Súbela, Pol, súbela. Clar, que si aquí ho hem de passar bé... ¡Vámonos! És un remix espectacular. Gràcies, Guille, gràcies, Abel, gràcies, Marc, gràcies a tots. Preparats, perquè avui tenim show, avui tenim show. Lampo, ¿cómo es? Fan, Tonet i fan hooligan. Què tal? Molt bona nit, Pol. Avui, evidentment, ha de ser un programa molt especial. Micros, pisem-nos una mica, si es pot. No es pot està a tope. Baixem la música si cal. Pol, per què és un programa especial a part de ser l'últim? I és que avui hem canviat totalment el format i tenim avui show. Bé, avui o pot sortir molt bé, que és el que passarà, o pot sortir no tan bé, perquè tenim una ronda d'aficionats amb 7 aficionats. Que us vamos de ronda con Opel Lleida Mòbil? No, amb això no. Ah, vale. Perquè tenim a 7 aficionats que ens comentaran. Opa! Avui farem un mini repàs del que ha estat la temporada de Lleida, que, repeteixo, ha sigut dura, ha sigut difícil. Molt dura. Però almenys la permanència, que era l'objectiu que estàvem esperant fa dies. Els aficionats que portem per avui són... Tenim torns de 5 minuts. L'Isidre, d'aquí res, d'aquí 5 minuts. Abel Girón. Pepe Lucastán. Alberto García. Marc Sanfil. Francesc Segura. I per acabar... Mesco! Opa. I no és això, sinó que al final farem un tier maker valorant i posant nota a la plantilla de Lleida Esportiu. I no farem sols perquè hem improvisat dos convidats de luxe, que ja els veureu qui és, perquè improvisació màxima. Alineació de Lleida Esportiu! això ja és massa. Hòstia, que acabes de fer que m'estic petant l'oïdo dels nostres micros, tio. S'han de pujar, Pol, una mica. Ah, s'has pujat tu, vale. Doncs què, Pol, què vols començar fent? Jo te volia preguntar una cosa. Què és amb lo que et quedes d'aquesta temporada? Amb lo que em quedo? Amb lo que et quedes. Permanència. Permanència? Sí, sé que no era l'objectiu que tots volíem, però al final les hem passat molt putes. Opa! Hi ha hagut moments en què estàvem a la merda. I salvar-nos a l'última jornada fent un bon partit en un camp molt difícil, doncs una bona imatge que dona esperances per la temporada vinent. S'aniran molts jugadors, perquè molts... Passaran molts mandataris i passaran molts jugadors, molts te fallaran
Jo no sé què estem fent avui. Ja. Com va dir ahir Raúl Fuster, acaben molts jugadors contracte, s'haurà de renovar plantilla com cada any, però bé, seguirem aquí amb la mateixa il·lusió de sempre. Tenim ja algú... Anem mirant si tenim algun convidat ja, perquè... No, efectivament, així que continuo parlant. Jo també tinc ganes de la temporada vinent, tinc esperances amb Raúl Fuster després de que el va dir ahir. Almenys es nota que ja s'està començant a mirar mercat nacional i esperem no caure amb els mateixos errors que la temporada passada, portant Jonis, portant Tiaguinhos, portant Loris, i es confia més en l'experiència. Però Pol, jo sincerament responent a la pregunta que jo mateix he fet, perquè sí, jo contesto el que et dic, jo me quedo d'aquesta temporada amb els viatges que he fet amb el bus de l'afició i de les experiències i de la gent que he conegut aquest any. Que romàntic ha quedat això, eh? Ha quedat molt romàntic, però és que no et falta raó, Pol. Estan dient per viantar-ne, més o menys, ja anem solucionant. Els bus de l'afició, jo no he pogut anar espera. Que m'agradaria, he anat algun, però... Vols que te posi una música romàntica? I sí, vols enviar un missatge a Chuso Luji? Als que organitzen, sí. Vale. Als que organitzen. Vinga, va. Sí, me la poses? La música, sol la música, sí. A veure aquesta. He de cridar més, eh? Espera. No, anunci no cal, no pot ser. No, anunci, Miguel el tapo, opa, vale. Bueno, si això és romàntic, bé. A tots els que organitzeu el bus de l'afició, Penya Blues Nord, us vull agrair perquè feu una labor molt important per Lleida. Sense vosaltres, als desplaçaments anirien molta menys gent. No aniria ningú. Per no dir ningú. L'equip perdria molts més punts, segur, perquè els cops que hi ha anat, que són menys dels que m'agradaria, ens deixem la puta veu, perquè som de Lleida, és el sentiment que portem tots en comú, per tant, agrair a tota la gent, espero que aquesta iniciativa segueixi per tots, per lo que quedi de vida, tu, per l'any que ve, espero que també s'organitzi, perquè és un regal viatjar amb gent que sent el mateix que tu, que és ser de Lleida, i a més, fent-ho amb grans persones com sou vosaltres. Queda bé, no? Penyatonet, tio! No, molt bé, Pol, molt bé. L'any que ve espero que puguis anar a més de dos desplaçaments i així puguis... He anat a tres, no? Puguis parlar millor d'ells. He anat a tres. 10:39 de la nit, a un minut que entri el primer convidat, efectivament encara no està, no? Perquè el primer... Tenim el segon. Fem un canvi d'ordre... No, millor no liem, no? Per si de cas, no. El que... A veure, què diuen la gent per xat? Penyatoneti, no toneti, penyatoneti... Jo t'anava a dir, Pol. Xat variat, eh? La temporada que ve suposa que continuarem fent això, no? Jo volia dir alguna... Sí. Segurament que sí, home, no? Tens ganes? Jo tinc ganes de fer alguna cosa l'estiu. Jo no tinc ganes. Jo ara ja, 19 de maig, a què fem? No, és que som tan malalts, bueno, el Pol també és tan malalt que a dinar 19 de maig, últim programa de Pols Nord, ja m'està preguntant què vull fer l'estiu. Hem de fer alguna cosa l'estiu. No sé si la gent pel xat... L'estiu. Té alguna idea? Em molaria fer un mercato, però clar, mercato de... Clar, però segona ref és com fer mercato de ma padrina, saps el que t'ho vull dir? Bueno, però hi ha opcions. A més, els de la Cova, com ja van comentar ahir, faran un nou podcast. És que això, no sé si es podia dir, però com que ho vau dir ahir a la banqueta, jo ja ho llanço. Un podcast de futbol base de Lleida, per tant, atents, perquè estarà segur que molt bé. Una banqueta molt espectacular, ahir amb Raúl Fuster, director de Lleida Esportiu. Quins són els titulars que te'n recordis, que ens va deixar? No, la sensació que em va deixar és que sap on està, parla molt bé el tio, coneix tot això, tot el món d'aquestes categories, per tant, em dona confiança, molta més que Cristóbal, tampoc és gaire difícil, però em dona confiança per afrontar les temporades. Pol, tenim algú aquí jo o no? Efectivament que no. Encara no. Tirem a Melabel o què? A veure si està. És que si no ens petem... Abel, si estàs per aquí amb nosaltres, encén la càmera. I si encén la càmera, te farem entrar. Perquè... Vinga, va. Oh, tirem va, amb... sí, foli. Tirem amb si l'Abel, no... som-hi. Espera un segon, Abel, que et veiem i t'escoltem. Un segonet. Aquí tindríem que tindre una música també. Rival? Epa, Abel, com estàs? Bona nit. Tenim, sí? No t'escoltem, igual és... A veure, parla. Sí, et sentim fluix. Escoltem molt fluix, no sé si des de casa també. No sé si és del micro o nosaltres. Igual són nosaltres, a veure si ens ho poden, dir pel xat, com se l'escolta des de casa. A veure, parla. Bon, ara ni t'escoltem. Hòstia. T'escoltem molt fluix, a veure si des del xat ens poden dir alguna cosa.
No sé, no, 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 t'escoltem molt fluix. A veure, i si jo t'intento pujar... A veure, ara? Hola, Abel. Està xungo, eh? A veure, ara, ara sí, pot ser? El sentiu al directe, nosaltres molt poc. Molt poc, nosaltres. Fluixet, però a veure si des de la gent des de casa ens pot dir alguna cosa. I si no, pues bueno, aquí seguirem, no? Una musiquilla de fondo i... Però no, no sé de què deu ser. No sé res, no sé. És estrany. A veure si, i si te fes sortir i te torno a entrar. A veure, hola, bona nit. Hola, Abel. Te sentim molt fluix, tio. No sé per què, perquè sempre que ho hem fet amb ell anava bé. Si no, tens alguna idea de què podem fer o...? No, no, no entenc per què passa això. Dis-li al... Vale, perfecte. De fet, no sé què acaba de passar. Perfecte, pues... Pues vale, pues bueno. ¡Vamos! Comencem de puta mare, eh, Pol? No, de moment, informació que podem... A veure, va, torna a provar, torna a provar. Va, pues jo te volia tirar info. Vinga, va. A veure, va, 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 la segona oportunitat. A veure, bona nit, Abel. Hòstia, molt fluix, tio. Molt fluix. Hòstia. Una puta. I sense cascos? Ho has provat o no? A veure, Abel. Se va acumulant la gent. Ara, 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 ara. Suposo que el directe també, eh? Bueno, ell no sent la música, no, ara? No, no, no sent la música, però bueno, és igual. Bueno, tranquil. Tranquil, tranquil, tranquil. Ja, ja ho tenim. Solucionat. Ho tenim, sí? Ho tenim, ho tenim. Perfecte. Perfecti... Dieu-nos pel xat si sent. Espera, espera, clar. Ahí, a veure. Sí? A veure. Ahí, ahí, lo sí. Tenemos, lo tenemos, lo tenemos. Ah, vale, ara sí. Ara sí. Vale, vale. Bona nit, Abel, com estàs? Ara sí. Bona nit. Bona nit, Pols. Bona nit. Primera pregunta obligada, Abel. Com sí. Valores tu, quin balanç fas d'aquesta temporada del Lleida Esportiu? Bé, el balanç, agafa'm una mica l'enquesta que vau fer de les notes de la temporada i tal. Jo vaig votar suspens i no mediocre, perquè crec que mediocre hagués estat si haguéssim baixat a Tercera Federació. Sí. Per tant, com que no vam complir les expectatives, però tampoc vam baixar amb el malament que vam arribar a estar, la temporada és de suspens, lògicament, però també em vull quedar amb que vam acabar bé i que, bé, crec que ja amb el Raúl Fuster hi ha un bon projecte de cada temporada vinent. I bé, bé, estem... Jo estic bastant animat, la veritat. Creus que teníem plantilla per fer més aquesta temporada o què? A veure, veient-lo vist des de que tenim el Viadero, crec que sí, perquè li ha sabut traure molt suc. I estic convençudíssim que si la Lliga arriba a durar un mes més, ens fiquem en play-off. Per no, tant, sí. Crec que el problema de la plantilla... Home, la plantilla potser no és per aspirar amb un... amb un ascens directe o similar, però com a mínim fer play-off segur que teníem plantilla per fer play-off. I... El problema el vam tindre amb el primer entrenador que vam triar, que, bueno, gran persona, tots sabeu la meva opinió del Pere Martí, i ja està. En veritat, mirant els números des de que ha arribat Viadero, si no m'equivoco, des de la jornada que ha arribat Viadero fins ara, aniríem líders, crec. Sí, o no, sí, els líders números, o mínim no, no, zona play-off. Els números són de play-off. Play-off. Els números de la segona volta play-off. Són de play-off. Play-off segur. Es nota molt. Abel, no sé si tens alguna anècdota aquesta temporada de veient el Lleida o relacionat amb el Lleida. Alguna tens o no? Anècdota com a tal no, però sí que és veritat que vaig estar a la Dani Harke diumenge passat, que va ser el meu primer desplaçament de la temporada perquè feia molt temps que no anàvem a un partit com a visitant. I vaig anar acompanyat de la meva dona, pobra, que ha de patir el meu hooliganisme lleidatà. I la veritat és que m'ho vaig passar superbé. Feia molt temps que no anava amb l'ambient del Blues Nord. Crec que des d'un viatge que vaig fer al camp del Nàstic fa potser 4 o 5 anys. I va ser genial, ens ho vam passar superbé, vam cantar, vam cridar. A sobre vam guanyar, vull dir, espectacular. Jo torno al futbol ara, eh? Quina nota li dones a la temporada del Lleida Esportiu? Nota un 5 pelat perquè ens hem salvat. Si no seria, vamos, no seria ni aprovat. Bueno, clar, és que mirant la temporada des de l'inici, jo me'n recordo una roda de premsa que fa Javaloyes, que diu que
a part de dir que la plantilla, que farien una plantilla per pujar, etc, que en 3 anys o 5 estaríem a la segona divisió. Sí, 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 més o menys. I veient on van marcar les expectatives, sí que després, al llarg que passa la temporada, doncs vas firmant aquest lloc de descens i celebres finalment el que acaben fent a l'últim tram de temporada. Però clar, veient les expectatives marcades, doncs ens esperàvem una cosa, i és per això aquest 5, no? Sí, sí, és que pensant-ho fredament, estem o vam celebrar diumenge passat una permanència a segona federació, quan amb aquestes alçades hauríem d'estar celebrant una ascens a primera federació. Perquè també ens conformem amb molt poc, però és que veient tota la temporada, veient que vam estar en llocs de descens i veient que ho teníem al canto d'un duro contra el Prat, que no ens van empatar de miracle al minut 97 i ens ficàvem en play-off, doncs és que és per celebrar-ho, la veritat. Perquè han patit molt. Te faig l'última ja, sí, sí. Abel, i et deixem marxar. Millor jugador de la temporada, MVP del Lleida Esportiu. Si vols, fes top 3. 3, 2, 1. Vale, top 3. L'ordre és indiferent, no vol dir que el primer és el primer, el segon el segon. Vale. Te'n dic 3, vale? Te'n podria dir més, però... Iñaki segur, Gaixa segur, i l'altre dubtaria entre Quadri i Xuli, però estaria allí. Quadri, lo puto crack de la cova. Cal recordar-ho. I dintre sí. Poc... No diguis res, vale. Per si de cas. Vai calent, ja. Bueno, Abel, sentim que tant de... Quadri, renueva, Quadri, por favor! Té contracte. No, el problema és que ens el fotran. Vale, bueno, pues depèn sí. Lo que paguin, que... Renovar o renovar. Vale, pues si pague... Bueno. Sí. Bueno, ja parlarem. Bueno, Abel, agrair-te que hagis vingut. Bueno. Sé que és poc temps, però tenim molts convidats i són 5 minuts cadascú. Gràcies. Perfecte. Per haver vingut, i gràcies per també haver vingut altres vegades també a Portsmouth aquesta temporada. Moltes gràcies, fins la temporada que ve. Que vagi bé. Gràcies, Abel. Adéu. Tenim molts convidats, Pols, del qual el primer no ha vingut. El Isidre m'ha comentat que no li deixa entrar, no sé què ha passat, li surt algun avís estrany. Li he dit, tranquil, no pateixis, perquè a més m'ha dit que estava de festa major i que tenia un concert d'aquí poc, per tant, no pateixis, que no entri, perquè no podia. I passem ja al següent, que el següent era a les 10:50, quasi que ho clavem. I això les 10:50. Així que, de locos. Pepe Lugastán, bona nit, què tal? Com estàs? Bona nit. Bona nit, molt bé. Tu sí que ets la primera, eh? Sí, perfecte, a mi. Què tal, com estàs, Pepe? Pues, bé, content d'estar amb vosaltres una altra vegada i, hòstia, un luxe de programa que us estem muntant, sí senyor. Sí, bueno, fem el que podem, eh? Bueno, jo crec collons, que per un equip de quarta categoria no està mal. No està mal. No, està de collons. Un equip de quarta categoria està de collons. Mira, Pepe, a tu... Te voy a preparar una pregunta una mica diferent. No és una pregunta, sinó un repte diferent als altres. Sí. Tu imagina't que nosaltres som Pere Martí o que li has d'enviar un missatge a Pere Martí. Quin seria? Te puc posar musiquilla de fondo, inclús, si vols, Pepe Lu. És difícil, però sé que tens ganes. De fet, tinc tantes ganes d'escoltar-te que te vaig a posar... Això queda fatal, però bueno. Pantalla completa. Espera. Ara ens trec, tranquil. Com se feia això? No, que... Nosaltres? No, tampoc. Sí, ja estàs, Pepe Lu, tranquil, ho sento. No, bueno, pues a Pere Martí li diria que va tindre mala sort amb nosaltres, igual no el van saber comprendre, però que és una pena que l'haguessin felicitat bé com a primer entrenador, la veritat. Perquè sense ell segurament ara estaríem celebrant una altra cosa i una puta permanència quarta categoria. Vam tardar molt a fer-lo fora. Bona reflexió que... Tant tu com molts lleidatans comparteixen Pere Martí. No hagués tingut ni que passar per Lleida. Seguim. Què creus que ens ha faltat durant tota la temporada per no haver pogut lluitar pel play-off? Primer entrenador, evidentment. Un entrenador ens ha faltat a principi de temporada i després el que ens ha faltat també, pues, no hem tingut gol. Hem sigut l'equip, si no el segon o el tercer menys golejat de la categoria, però no hem fet un gol ni a l'Arcoiris, hem fet molts poquets gols. És el que ens ha penalitzat, perquè amb una miqueta més de gol, amb els números que hem fet defensivament, segurament haguéssim fet play-off. Amb la segona volta que hem fet més o menys molt potable, molt decent la segona volta. Perquè, Pol, contracte del delanter, estem a Xuli i Mario... ahir ho va dir Raúl, però no me'n recordo. Mira, és que jo crec que... És que mira, Mario té contracte, no? Podria ser, Pepe Lu? No sé si ahir ho vas dir. Crec que sí, però no estic segur. Mario té contracte i Xuli me sembla que l'acabe aquesta temporada que ve. Si és així, tu te quedaries a Xuli per la temporada vinent, Pepe Lu? Sense cap mena de dubte. I tant que sí. Si ell se vol quedar,
i l'entrenador que ja el vol, jo me'l quedaria seguríssim. No? Estàs fent fora viadero ja, Pepe Lu? No, mira, al contrari, jo me'l quedava però amb els ulls tancats. És més, tindria que fer ell la plantilla consensuada amb Raúl Fuster i que prevalgués l'opinió de Viadero, que és un tio que coneix la categoria dels collons pelats de pegar-se en aquestes mira, categories. Perdona, eh? Demà hi ha reunió. Raúl Fuster, Luis Pereira i Ángel sí. Viadero. Així que... Mira, de contractes, Xuli acaba contracte aquest any, és a dir, els únics sí? que tenen contracte en vigor són... Comeras fins a 2024, Quadri fins a 2025, però Quadri... Comeras esperem que se ventilin. Toni Vicente fins a 2024 bueno. I ja està. Aquests tres jugadors són els únics que tenen contracte, o només surt Tiaguinho aquí, no sé què, però sí. Bueno. Bueno, tots els demés acaben, tots els demés acaben, així. Tots els demés a 2023, és a dir, aquest any, acaben contracte, sí. Pues sí el tema sí, estarà ja molt complicat i... Ja m'expliques tu com convences a Arnau Gaixas, a Roger Figueras, a Nani... a Campins, a Iñaki, a Ramon, a... bueno, etc. Ja em dius tu com els convences, però bueno. Tens algun nom, Pepelu, d'algun jugador de la categoria que t'hagis mirat, que t'agradaria que estigués al Lleida la temporada vinent? Jo no sé exactament el nom, però el davanter de l'Olot, el que acaba de... Sí. Aquest. Jo aquest el fitxava en els tancats. Ahir li van tirar a Raúl Fuster el nom i... Bueno, també li van tirar el Nando Quesada. I què ha passat amb Nando Quesada, Pol? Oh, gigantes. Sí, s'ha anat a la Kings. A la Kings, sí. Però bueno, jo suposo que això dure fins al setembre. Així que jo pel setembre l'espero aquí. No sé, jo almenys confio en Raúl Fuster. No sé si ahir vas poder veure la banqueta, Pepelu. No, va ser bastant impossible. Perfecte, doncs te la tiro igual. Sí. Tíramela. Almenys el que va dir Raúl Fuster és que sí, que ell volia fer una plantilla de mercat nacional, de jugadors amb experiència, però que el club també volia portar a 3-4 jugadors de fora per intentar treure després, a posteriori, un rendiment econòmic, una injecció depenent d'una futura venda. No ho trobo mal. No ho trobo mal sempre i quan no sigui com al principi de temporada d'enguany que era quasi tothom de fora. Que si el Loris, que si... Bueno, Quadri és l'únic que ha sortit bé. Però tot el demés no hi havia ningú d'aquí de casa. Que dius, saps? Entenc el que té l'idea. Que si Loris... Molts inventos amb Jonis d'Oliveiras i coses d'aquestes rares que han sortit com han sortit. El Tiaguinho aquest que no... Que el pobre prota feina feia encordar-se les botes bé i ficar-se el peu que tocava. Feia una mica de... Ensenyava la cama, tal. Feia sí, a veure, al final aquesta gent estan aquí, entenc que volen fer el... Volen que això sigui rentable i volen que algun jugador de la seva agència pues, el puguin ficar al mercat. Però, bueno, si al final no fas un equip amb gent de la categoria, si conegui la categoria... Gent que conegui l'entorn d'aquí de Lleida, almenys els que planifiquen la temporada de plantilla, no sortiran més d'aquesta categoria. Si no surts d'aquesta categoria, això no s'aguanta per cap lloc. Tens alguna anècdota d'aquesta temporada, Pepelu? No, anècdota així com a... Això no. Els partits que he anat al camp d'esports amb les nenes i... Bé, no. Ha sigut una temporada que hem patit massa. Ja estic... Sort que s'ha acabat ja. Doncs sí, però no te passa això el mateix que a mi, que ja tens ganes de que arribi la següent, tio? Sí, jo sóc així de massa, que ja estic esperant que fiquin la campanya de... La mateixa malaltia. Que fiquin la campanya de renovació de carnets, que seré el primer a renovar. Això ja ho sabem, com tot. Ja sabem com va, això. Pepelu, per tancar ja, te faig la pregunta que li farem a tots els nostres convidats d'avui. Primera, nota de la temporada. No diré suspens, perquè suspens hagués sigut fer play-off o descendir de categoria, diré mediocre. Aprovarem amb un 5 raspadet, però molt raspadet, perquè, clar, les expectatives que ens van ficar a principi de temporada eren, vamos, que disfrutaríem i que teníem un equiparro. Però al final s'ha pogut reconduir una miqueta. I per acabar, els tres jugadors preferits teus d'aquesta temporada, si pot ser, del tercer al primer. Del tercer al primer, doncs començarem per Campins, que ha sigut un fitxatge d'hivern i ha donat un rendiment immediat. I ha sigut un puntal a la defensa. Alfa i Quadri.
Perfecte. Alfa revelació, eh? Ja paro, que si no... T'hem de no de fer fora, sinó de despedir, perquè tenim gent aquí esperant. Agrair-te que hagis vingut aquesta nit, de veritat. Gràcies. Agraït a vosaltres. Molt gràcies, bé, moltes Pepelu. Gràcies. Ens veiem l'any que ve, t'esperem aquí a poc. I tant, sí, com sempre. Les vegades que vulgueu. Ja gràcies, Pepelu. Adéu, bona nit. Adéu. Pel xat teníem... Efectivament, aquí t'anava. Si no m'equivoco, és el Jordi Navarro, que ens demanava una salutació. Hola, Jordi. Hola, què tal? Hola, Jordi. I també ens demana que beguéssim aigua. Tu no en tens, per tant, ve aquí. És veritat, no m'has portat aigua, capullo. No he trobat la botella teva. Pues, com que allí hi ha una, bec. Pa'lante. ¿Tengo agua? Ritmo, ritmo. Ah, vale, perdón. Oh, oh, gigante. Y ahora sí, ritmo, porque tenemos el següent aficionat, el següent convidat d'avui, d'aquesta nit. Sí, el tenim per aquí. Efectivament, el tenim per aquí. I és el... Alberto García, bona nit. No, t'has equivocat, Pol. Espera, que te lo pincheo en pantalla. Que de nada... Això, Pol, per la temporada. Que veuen de fer millor, eh? Ya, ahí. Alberto, ¿cómo estás? Buenas noches. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Bien, encantado de estar con vosotros otra vez. Te vam tindre ja aquí una vegada al programa sí. Pols Nord i ens vas encantar i no et podíem tindre... No ens podíem acomiadar aquest any sense tindre't aquí un altre cop al programa, Alberto. Gracias, hombre. Ya me invitasteis una vez, pero ya te dije que me tuve un pequeño problema personal y encantado de estar con vosotros. Primer de tot, ens agradaria preguntar-te com has vist aquesta temporada del Lleida en general, quin és el teu balanç? Pues luces y sombras, porque empezó muy mal, pero al final han sabido reconducir la temporada y al menos salvarnos. Uh-huh. Que tal y como pintaba cuando vino Viadero, no las teníamos todas consigo. ¿Quién dirías que ha sido el mejor fichaje de tot l'any? Viadero. ¿Y de jugador? De jugador... Por regularidad, yo creo que el que más ha destacado es Cuadri. Porque Gaisa y Figueras al final se ha lesionado. Figueras tuvo un pequeño bajón donde no estaba tan bien. Gaisa ha tenido problemas con las lesiones. Y a lo mejor el que ha sido un poquito más regular, si hablamos de toda la temporada, Cuadri. Como bien decía el anterior invitado, Pepelu, Campín se ha dado un resultado inmediato muy bueno. Que ojalá lo hubiéramos tenido desde principio de año, pero si tengo que elegir un jugador por regularidad, Cuadri. Y per tu, Viadero y Cuadri, ¿els veus en opcions reals de quedarse la temporada vinent? No. Cuadri, sinceramente, lo dudo. Y Viadero, pues a ver, Viadero tiene propuestas de primera red. Que nos va a donar una petita exclusiva, ¿no? De los ojeadores que habían de Cuadri, o no creo que va a ser tú o no va a ser tú. Sí, sí, sí. Yo te dije que en su día había equipos que querían a Cuadri, hasta de segunda división, y que el Valencia lo estaba mirando para su filial. Ahí Raúl va a decir que té una clàusula, sí, podríem dir que alta, no? Important, sí, sí, sí. Però que si es paga, doncs el contracte s'haurà de fet, parlar. Però bueno, igualment, si no sempre encaixa endavant. A ver, ayer hubo... Yo estuve, bueno, ya lo sabes, Paul, que ayer estuve viendo la banqueta con... Y ayer dejó una cosa Raúl Fuster entre líneas, que dijo que bueno, que una de las cosas que el Lleida tenía que mirar en los mercados era apostar por gente joven para revalorizarla y buscar un traspaso. Y Cuadri encaja perfectamente en ese... En eso, ¿no? Un chaval con 20 años que vino del Villarreal C, no lo conoce nadie y ha quedado un rendimiento que está claro que es jugador de primera red. ¿Creus que és viable el projecte de la ciutat esportiva que es vol fer? Hòstia, quin canvi, tio. Sí, sí, sí. Espectacular, no. Bueno, a ver, hay que darle la oportunidad. Es que... Pero hay que darles la oportunidad. Yo me acuerdo que cuando presentaron el vídeo de la ciudad deportiva, no sé si lo seguisteis por Twitter, sí. Pusieron el vídeo y los primeros 5 o 6 comentarios era que eran unos vendehumos, que dónde vais, que tenemos un equipo, primero fichar jugadores... Y es lo que comenté yo la otra vez que entré. Vamos a empezar poco a poco. Llevamos lo que llevamos arrastrando con los Esteve. Y es que este equipo necesita una base. Para que salgan más Joel Febas, para que salgan más Joanets, para que salgan más Jesús y más, para que salga más Permilla.
Es que el Lleida tiene el dinero que tiene y se tiene que y a la larga tiene que nutrirse de la base. I tot comença per això, però clar. I tots estan baixant, tots. Bueno, però el problema és que també tampoc tenim equips. El problema és que el Lleida ja no és el referent en el futbol base. Però i els que ja... Claro, ara el Lleida de la noche a la mañana no va a conseguir una base. Claro. A lo mejor, por ejemplo, tienes que irte a hablar con el FIF Lleida, que comparte el campo de entrenamientos con el Manganés, y decirle, Lleida, vais a ser ahora la base del Lleida, ¿queréis o no? Y coger de momento esa base, y a partir d'ahí ir perfilando durante los años. Bueno, el FIF Lleida, per exemple, fa temps que reclama un camp. Doncs si el Lleida Esportiu ara construeix una ciutat esportiva, pues els hi pot dir, pues mira, si ens afiliem tindreu millors camps per entrenar, millors instal·lacions. Però recordem, aquesta ciutat esportiva, com diu l'Alberto, no em de dir que som uns vendehumos, perquè això és un projecte que es presenta a l'Ajuntament. És que sincerament ha d'aprovar que es fa aquesta ciutat. Claro, però és que jo soy Pereira, jo soy Javaloyes, coño, vengo, quiero hacer una propuesta de una ciutat esportiva. Y lo primero que recibo, en vez de ánimos, en vez de venga, va, vamos a sacarlo todo adelante, entre todos lo vamos a sacar adelante, son palos. Si yo recibo palos solo desde el principio, es que llega un momento que dices, oye, mira, ahí os quedáis. Claro. Yo entenc els aficionats també, perquè no sé quantes ciutats esportives s'han presentat, però clar, jo... Claro, yo también los entiendo, pero yo de momento, estos son los primeros que han puesto el dinero. De todos los que venían a salvar el club, de todos los mesías, de todos los vendehumos, estos son de momento los primeros que han puesto el dinero, que se habrán equivocado. Porque está claro que, por ejemplo, este año, con la política de fichajes que hubo en verano, se equivocaron. Pero vamos a darles la oportunidad. Jo entenc les dues postures, és a dir, sí, te pots il·lusionar, però és normal que la gent, estan on estem, en descens de segona ref, ara ja no, en permanència, però que es parli de ciutat esportiva i tal com es parli, doncs és difícil de creure, però sí, li hem donat el vot de confiança. L'última, Alberto, nota total d'aquesta temporada, de l'1 al 10. Un 5. Un 5 porque se empezó muy mal. A ver, no voy a suspender a Lleida, pero es verdad que empezamos muy mal. Teníamos unas ilusiones de al menos hacer playoff. Y bueno, y nos hemos salvado en la última jornada. Y per últim, ya, sí, ahora la última. Top 3 jugadors d'aquesta temporada, començant pel tercer i acabant pel primer. Pues te diría que... Tercero, para mí, estaría empate entre Gaixas y Campins. Segundo, Figueras y primero, Cuadri. Perfecte. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Alberto, per haver-te passat aquests 5 minutets amb nosaltres. Gràcies. No, gràcies a vosaltres. Bona nit, Alberto. Fins l'any que ve. Bueno, l'any que ve no. Fins a la temporada que ve, joder. Adiós, Alberto. Vinga, va, ritme, perquè tenim gent aquí esperant, però, Pol perquè... Quin és el teu top 3 de jugadors d'aquesta temporada? Hòstia, que m'has pillat aquí, sorpresa. Iñaki Álvarez? Top 3, Iñaki? Quadri? Canvio. Iñaki Álvarez, Gaixas, Cuadri. Iñaki Álvarez, Gaixas, Cuadri. Perfecte. Pel xat ens diu el Jordi Soro, però no heu vist els renders de la ciutat esportiva? Això a dia d'avui és fum, no hi ha un pla no el fet, tot és un somni. El 2024 no està ni de conya, ni el 2025. Ja, això sí, això lo del 2024 és un porro perquè, a més, no s'ha aprovat ni a l'Ajuntament. Així que, però clar, és un projecte que es presenta a l'Ajuntament i després s'ha d'aprovar. I m'agradaria saber també ara entraran nous alcaldes. Vinga, va, passem ritmo, amb el següent ritmo, convidat ritmo. Perquè tenim el Marc Sanfil. Pol, tenim per aquí. Marc Sanfil, bona aguanta, nit. Aguanta, Joan. El tenim. Marc, com estàs? Bona nit. Mira, què tal, em sentiu? Sí, et sentim. T'ha preguntat com estàs. Jo, després de 34 jornades de Lliga, és a dir, amb la vista de com està la Lliga, de com ha acabat tot, com te sents? Bueno, al principi ja us vaig dir jo que pensava que baixàvem, O sigui, l'alegria me la vaig emportar, almenys. Això està clar, però ha sigut una temporada de patiment. Què voleu que us digui? Hem patit molt i ara, clar, al salvar-nos, doncs, t'acabes amb una sensació bona, però no deixa de ser una salvació que pel Lleida això no s'ho pot permetre. Llavors, bueno, agridolç. Confies en la... Bueno, primer, quin creus que serà l'objectiu de l'any vinent? L'objectiu ha de ser anar a poc, és a dir, no, que no facin el que han fet aquest any, de dir, no, que volem playoff, que intentarem fer el millor equip possible per pujar, que no sé què, no. Plantejar-se de dir, vale, poquet a poquet, pas a pas, amb un projecte sòlid, estable, i a partir d'aquí construir.
Que quedem cinquens, quarts, tercers? De luxe. Que no? Pues no. Però no crea unes expectatives perquè al final passa el que passa. I sobretot, sobretot, ara que tenen temps, és treballar molt bé, treballar-s'ho molt i molt bé, perquè tenen temps. Tenen un director esportiu que ja el tenen agafat, vull dir, ja tenen una estructura. Tenen un bon entrenador, que espero que el renovin, encara que no crec, perquè ell s'anirà, però... Perquè però, si bueno, tu estiguessis en la figura de Raúl Fuster, per on començaries? Què faries ara? Jo agafaria primer la defensa. La defensa, diria, tu, Gaixas, renovar com sigui. Roger Figueras, renovar-te com sigui. El Nani, jo em quedava el Nani. Però, abans de tot això, Viadero. Bueno, sí, clar, clar, òbviament, primer entrenador, però a mi, amb les declaracions de l'últim partit, em va donar la sensació de que, bueno... Uai, el veig mortíssim. Jo... No, estan xerrant. El Viadero tindrà les seves ofertes i tindrà les seves coses, però estan xerrant, estan en ello. Jo me quedo amb ahir quan li vaig... No sé si vaig ser jo o l'Albert, que li vam soltar el nom de Molo, perquè el Misco ho va deixar pel xat. Va dir, bueno, somos amigos. Tenemos buena relación. Y es una opción si no se queda Viadero. Escucharemos a Viadero y es una opción. Sí. Bueno. Però és que el Molo, és que, bueno, ja sabem qui és el Molo. Vull dir, jo gran buscaria jugador, un altre perfil. Sí, jo buscaria un altre perfil d'entrenador, més experiència sobretot. Més no, experiència, tenim algú experimentat. El que ens va baixar. No, categoria. Ja, bueno. Per tu... I està el Dòlera, eh? Sabeu allò del Dòlera? Que sí, sí. S'ha marxat del Prat. Ora, ojo, que va fer un comentari a la roda de premsa l'altre dia. Què va dir, Marc? Que si amb un 10% del que tenia el Lleida, faria miracles, no sé què. Va opa! Sí, opa! Sí. Opa! Pues venga. Bueno, i algun jugador que tinguis mirat de la categoria o li deixes a Rolf Fuster? Jo tinc un parell que m'agraden molt. Sí. El Nando Quesada, aquest. El Nando Quesada, de Formentera, crec. Ah, sí, Kings League, és veritat. Al final el fiquem. Però pot vindre, perquè quan s'acabi la Kings League, jugarà més gran. Total, pel que estigui. El Nando Quesada m'agrada moltíssim. Crec que és un jugador, inclús, podria jugar a primera ref, per el que jo entenc. I després el Busquets, aquell, el de l'Olot, el delanter centre de l'Olot, també m'agrada bastant. És un delanter alt, que pot rematar, que és bastant hàbil, ràpid. Sí. No remata ni... El seguiràs veient, tranquil. Té contracte, vols dir? Sí. M'ho has dit tu fa 5 minuts. Hi ha 3, no?, que tenen contracte. Comeras, Mario Rivas... Mario Rivas no, aquí me surt que no. Quadri? Jo els que dic és Quadri, Toni Vicente i Comeras. Ah, doncs sí, podria ser llavors. Sí, exacte. Podria ser. Vinga. Marc, millor jugador de la temporada per tu? O top 3, si vols, el que vulguis. Vale, top 3, si voleu. Per mi, el tercer, començo per baix. El tercer és el Xuli. Xuli, jo crec que ha fet un molt final tram de temporada, bastant bé. Segon, Campins. Encara que hagi vingut ara, el que va venir al gener, és un jugador que, per mi, és superior, de la categoria superior. Dóna bon rotllo, sabeu, un tio integrat, un tio d'aquí... Xuli, quédate. Un missatge per Xuli, Marc, un missatge per Xuli. Després d'aquesta gran temporada. Quédate, hombre, torero, quédate. Vámonos. Quédate, hombre, un equipo más. I el primer quart. Perdó, continua, perdó. No, ja està, no. Vols alguna més, Pol? Ja està, no? Nota de la temporada. Nota, sí. O ja l'ha dit. No sé. La nota de la temporada? No, no he dit. És que entre suspens i aprovat just, un 5. Bueno, Marc, tots diran 5. Si tu ho deies que ens veies baixat, hauria de ser una mica més, no? Un 6, que sigui, no? No sé, tio, poca més. Bueno, jo ho veia baixat, però això no treu que li posi un 5, perquè és que, joder, tio, el Lleida té que aspirar molt més, no fotem. Ja sé que venen de la transició, de que els Esteve, no sé què, els diners, la deuta, d'acord, però, tios, hem d'aspirar. A poc a poc, amb pausa, treballant bé, però hem d'aspirar, poquet a poquet, però bueno, patir almenys no. Bueno, bé, jo ja em veia, patir sempre patirem perquè som en Lleida. Marc, ja. Gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Molts patidors.
De res. Vinga, va. La temporada que ve, Marc, sí, parlem. Vinga, adéu. Visca Lleida, va. Visca. Vamos, hosti. Que també té contracte Òscar Rubio. Mira, l'Abel Girón ens comenta que Toni Vicente, Rubio i Ribas també tenen... Els més bons, Canela! I agrair a tota la gent que ens està veient en directe, als quasi 700 seguidors que estem a punt d'arribar i als 26 subscriptors que fem nosaltres i això que pete el micro. Què diu el Jordi Navarro? Que em sembla curiós que diguem que la temporada és un fracàs i que ens vulguem quedar a tots els jugadors. Pues venga, però és que no tenim temps no, perquè... No, ara ho comentarem, ara ho comentarem amb el tenim segon el Francesc, convidat. Segura, venga, va, corre. Francesc Segura, què tal? Bona nit, com estàs? Bones nois, què tal? Com va? Perdó per fer-te esperar. Francesc, m'agradaria que enviessis un petit missatge a l'afició. Ja, de una, saps? Sí, de una. Bona nit. És difícil, però un missatge per l'afició per tot el que has vist aquesta temporada. Bueno, que ens hem tornat a guanyar el cel, tota l'afició del Lleida, un any més. Els 1.000 o ja no sé quan som al camp, pues, amb la temporada que hem vist, el nivell de joc que hem vist, ens hem tornat a guanyar el cel. Vull dir, ens veiem tots allà dalt, segur, a primera fila de més. Segur. Ja ho hem comentat, però en Viadero, des de l'inici, on haguéssim quedat? Bueno, bona pregunta. Tot pinta que hauríem quedat molt millor... No sé si guanyar la Lliga perquè hem quedat molt, molt amunt. Però, bueno, clar, s'hauria d'haver vist també tota la temporada. Sí que han set aquests 4 mesos molt bons, però no sé si jo si hagués mantingut aquest nivell els 9 mesos de la temporada. Sí. Mira, el Jordi Navarro ara ens posava pel xat, és el que ha llegit el Lampo, que em sembla curiós que tots diuen que la temporada és un fracàs i resulta que ens volem quedar a tots els jugadors. Què n'opines d'això? Bueno, és que jo no crec que sigui un fracàs la temporada. Jo crec que amb l'entrenador que hem tingut mitja temporada i la plantilla que teníem, sobretot fins al gener, la temporada és un èxit. Salvar la categoria la és... Per descens o per permanència? Per permanència justeta, com ha anat. Amb la plantilla que teníem, tret de la defensa, les altres línies, fins que no s'han reforçat, han set un drama. Jo no crec que sigui un fracàs la temporada, veient el que hem vist al camp cada 15 dies. Clar, és el que comentàvem. Veient el que hem vist al camp, s'ha salvat, perquè sí que tampoc donem per molt més, però comentant les expectatives que ens donen al principi de temporada, pues, a partir d'això sí que seria un fracàs, però clar, des que va començar la Lliga vam veure que tampoc donem per més. Sí, bueno. Dis, Francesc. No, que sí, que l'objectiu que ens van venir al principi de temporada era un, però ostres, jo crec que quan portàvem un mes de competició tots veiem clar que les coses anirien per un altre costat i bueno, pues, s'ha demostrat més rere més. Tot i així, hi ha hagut un abans i un després del mercat d'hivern, no? Després de la marxa de Pere Martí i els reforços que van arribar. I els reforços que van arribar, que també s'han notat molt com Campins. Correcte. Sí, home, Campins. No sé si em fareu fer a mi el top 3 de la temporada, però per mi Campins. Campins està al pòdium. Campins està al pòdium, segur. Sí. Bueno, per mi Arnau Gaixas és el millor jugador que tenim a la plantilla. És el més complet. Sí que ha tingut la lesió, però és que quasi ha quedat el Pichichi. És que és un jugador de superior categoria. Gaixas, Campins i després Nani, que bueno, també a vegades se l'ha criticat molt. Viadero també, no sé per què el va deixar 2 partits a la banqueta, però per mi és un jugador que també... S'ha de renovar 100%. S'ha de renovar, rendeix, no es lesiona... De fet, ja fa mesos que li va preguntar sobre la renovació i va dir que estigui, que està negociant tal, a veure si es concrete. Per acabar, nota final de la temporada. Notable, posarem un notable. Bueno, ja posarem un notable. Que posa tothom. Ja està bé. Sí, algo més, Pol? Sí, Jordi Navarro ens comenta de tots els reforços que s'han portat, sol un era titular diumenge contra l'Espanyol i aquest era Joan Campins, sí. Tot i que el Damià, jo no sé per què no ha jugat més, però a mi també m'ha causat bona impressió quan l'he vist al camp. És molt millor que Toni Vicente, però bueno... Sí. Home, anys llum, per mi anys llum de Toni Vicente, però bueno, jo no sóc l'entrenador. Tu tens algun reforç que t'agradaria portar per aquesta temporada vinent, Francesc?
Home, jo els millors jugadors que he vist són els del filial de l'Espanyol i del València, que he vist, sí. No? Hi havia jugadors allí de molt nivell, però clar... Del València, mira, aquests... dos del filial estan salvant el primer equip. Exacte, exacte. Exacte, i de l'Espanyol crec que el que ens va fer aquell gol, que ens va empatar, és el que va debutar l'altre dia contra el Barça. Efectivament, sí. Molt bon jugador, és molt bon jugador. El que passa és clar, no podem aspirar amb aquests jugadors, per desgràcia. Doncs, Francesc, no? Agrair que hagis vingut aquesta nit també. Merci. Ens veiem la temporada que ve, Francesc. Ens veiem la temporada que ve. Visca el Lleida. Visca el Lleida, sempre, sempre. Merci, Francesc, merci. Vinga, adéu. Encara no m'ha acabat la roda d'aficionats. Ens falta l'estrella, que ja tenia ganes també de portar-lo per aquí, però no feia molt que no es passava. I després no abandonarem, tindrem a dos aficionats més de la penya Tonetti per a... Penya Tonetti! Vale. Per a fer un tiermerker de la plantilla, per a fer una mica de Raúl Fuster Chimeca. I decidir qui es queda i Chimeca. Qui se'n va. Bueno, almenys, venga, què tenim, què tenim l'últim? Qui tenim, Pol? El Mesco, que feia temps que no el portàvem per aquí a la cova. Bona nit, Mesco, què tal? Hola, bones, què tal? Se'm sent bé? Perfecte, sí, Mesco. Sí, perfecte. Com estàs, tio? Què tal? Bé. Per fi acabar la lliga, ja. Per fi, hi havia ganes, eh? Quin desastre. Diumenge m'aixecaré tranquil sabent que no juguem. Per tu, Mesco, cobren massa els jugadors del Lleida Esportiu? No, no ho sé. No tinc informació com per saber si cobren massa o no, la veritat. Però és una categoria... És que acabin la temporada i d'aquí una setmana ja estiguin de vacances. Això és molt fort, eh? Ja, ha hagut anys que potser ho feien durar més, no? 15 dies o 20 dies, no? Juny segur. El contracte és el 30 de juny, en principi, no sé. Jo sí que feia fàrlec, o la curna bé. Sí, joder. I més veient la... El Xuli fent fàrlec, ja, ara mateix. El Xuli que anava a entrenar un dia a la setmana, sobretot, fent fàrlec. Ja veus. Mesco, mira, ja li hem preguntat al Pepelu, però m'agradaria que donessis un missatge per a Pere Martí. Pere Martí? Sí. Fill de puta. Què se n'ha fet de Pere Martí? Bueno, pues, que ho segueix intentant. Que ho segueix intentant, tio. Va, l'any que ve el cadet del Villarreal, vinga, va. Pot estar bé. Bueno, és el típic tio que potser me n'oblido d'ell i no sé ni què fa i potser... El típic que he jugat d'ell que tens curiositat, pues, com si Pere Martí ja per mi no existís. No he pensat en ell tampoc, la veritat. Però, Mesco, ara que parlem d'entrenadors, te vaig veure ahir pel xat escrivint molo, molo, molo. Què va? Ei, conya, home. No, pues, però potser ve d'analista, d'estudiós de la tàctica. Al final, en broma... Ja, bueno, la vaig fer una mica de ganxo per veure què podia dir, no? Pues. Però ja m'ho esperava. Jo crec que m'ho esperava, la veritat. No va ser diplomàtic. No creo. Veadero, sisplau... No crec. Per tu, quin ha sigut el millor fitxatge de la temporada? Des de la segona volta o de l'inici? Total, és difícil, però bueno. No destacaria un... Bueno, ara Quadri ha sigut un jugador molt regular. Sí, destacaria Quadri. Xuri també m'ha semblat el millor jugador que potser podia esperar. I Campins des de segona volta m'ha agradat bastant. Mesco, si ara te posessin en el lloc de Raúl Fuster, series Mesco Esteve, què és el primer que faries a l'arribar al càrrec? És complicat, la veritat. No m'agradaria posar-me al seu lloc. No sé què podrà fer, la veritat. Jo crec que... formar una plantilla amb perfil de jugadors des que aquest any acumulàvem de l'any passat, de l'estil com Gaixas, Figueres, altres jugadors així que tampoc tenen un caché que diguis fan el trampolí aquí a Lleida i els hi convé potser per a ser carrer si volen ser jugadors en un equip així. Crec que ahir comentaven, no? Jugadors de l'estil que ni coneixia però que poden estar a un lot de la vida, doncs crec que és un perfil adient. I tampoc tinc esperança... Pitjor que Cristóbal no ho farà. Ja, mercat nacional seria prioritària, la veritat. No vull invents ni... S'ha tallat. Però sí, jugadors mínimament contenten fer alguna cosa, però que també són bons per obrir, perquè abans veia jugadors amb recorregut, ara ja meten el cap veure jugadors que han fet alguna cosa al futbol. Per exemple, Diamanca va semblar un jugador que no esperava mai a la vida que es pogués venir a Lleida aquí a segona red. Però tampoc ha donat per gaire, no? Ja. Però dic, un perfil de jugador així
de Lliga de segona A o així ja queda bastant enrere. Tant de bo poder dir el futur, però fitxarem a jugadors que venen aquí a veure si poden veure el futbol. Mesco, si te dic noms, me podries anar dient si t'agradaria que continuéssim la temporada que ve? Un sí o un no? De l'actual plantilla? Sí, jo te vaig tirant noms. Sí, de quedar i no. Vale. Vinga, va. Vale. Ramon Vila. I si vols dir-li algo, ho pots fer, eh? Llibertat total. Bueno, Ramon Vila, pues que et digui, jo prefereixo a Iñaki, la veritat. Oscar... No, jo crec que tampoc pot seguir. Òscar Rubio, o Òscar Turbio, com li sols dir. Òscar Rubio, renovació, clara. Òscar Rubio, renovació. M'agrada un perfil de jugador així, necessari. Adrià Pladevall. És que Pladevall el veig igual que el primer any que vaig veure, la veritat. El dia de la vez em va agradar, però no confiaria, no és fiable. Però és que ja... Hòstia, una tonteria porta 4 anys aquí ja, no sé. Sí. Si és un funcionari, el funcionari de Lleida Esportiu, pla de vall. David... Què? David López. David López, no sé el que ha passat, potser sabeu altres més coses, però... A veure... Mira, ho podem explicar? El què? Expliqueu, no? Jo t'ho juro que no sé res. Si saps alguna cosa, explica-ho. Què volíem fer avui? Ah, no. Ho expliquem o no expliquem? Una exclusiva, aquesta, no? No cal. Bueno, si vols dir, dis-ho. No, en sèrie, sí o no? Podíem o no? Dis-ho. A veure, volíem intentar portar David López avui. I per temes de que no deu mirar gaire el mòbil, doncs... És que estic en xat, sí. No ha vingut. De WhatsApp, que és pitjor. Ah, s'ha acostumat a... Home, si aprena a associar-se amb els seus companys i la xupa menys, me sembla bon jugador. Toni Vicente. Perquè trepitja molt. Toni Vicente, el filial, seria una bona proposta. Mario Rivas. Hòstia. M'agradaria veure el més. No em sembla tan dolent com creia, la veritat. Però per fer bulto, pues mira, si és tercer davanter, em sembla bé. I ara sí, ja, per acabar, sol te vull dir que el teu estimat Adrià de Mesa segurament el veurem jugant com a rival al Camp d'Esports l'any que ve. Sí? Amb qui? Com? Un equip català? Frío. Frío. No puc dir res més perquè tampoc he preguntat ni si puc dir, però és l'únic que sé, eh? Segurament el tindrem. Un equip de... El Brea de turno de la temporada 2023-2024. Sí. Alguna així serà, efectivament. El primer equip descendit de l'any que ve. Així serà. Mesco, moltíssimes gràcies per passar-te un dia més aquí a la tertúlia. Un dia més a Pols Nord, però recordem que el Misco, quan fèiem aquell podcast de que abans se diia podcast i esportiu, amb dos veus de ratilla que tenia... Anàvem a sisè de primària, va primer d'ESO, sí, allà estaves amb nosaltres cada dia i això se recorda. Me'n recordo. Bona època aquella. Espectacular. Som reals. Gràcies, Misco, tio. Bona nit. Yeah. La pròxima. Adéu. Mira, per aquí el nom ja deixa... Per aquí el xat ja deixen noms. A veure, jo sé el xat. Barbastro. Podria ser. Barbastriño! Podria ser. Se sent fluix, ens diuen, així sí. Que cridem una mica més. No, me diuen per aquí. I he plorat quan hem perdut! Pol. Anem... A veure, com ho fem això? T'atreveixes tu a quadrar les càmeres o fallo? Tenim que ja, tio. Fot-li, hòstia. Què he de tocar? Tertúlia? Vale, què tenim? No, compartis pantalla, directament. De què? Compartis pantalla. I els meus companys no surten o què? Clar, se complicarà. Se complicarà, vale? Ho diem ja, no? I si fem una cosa, compartim pantalla i que no surtin així, no? Ja està. Vale, va. Però on off. No, és igual, ja està. Va, què fem avui? Tu de mentre explica què fem. Avui portem un tier maker. Feia temps que no portem cap joc d'aquestos. En què qualificarem, posarem nota... a cada jugador i cada membre de la plantilla, incluït Pere Martí i Àngel Viadero. Toni Seligrat no l'he posat perquè per dos partits que va estar... No cal, potser. Doncs posarem nota a la plantilla de Lleida Esportiu d'aquesta temporada 2022-2023. I és que, com esteu veient en pantalla, que no s'hauria de veure, però ho esteu veient... Això és molt ja cutre, tenim els dos convidats per aquí, és molt que cutre, no els veureu, però ja diem qui són, no? Els poso ja, però que ja... Hola, bon dia, com esteu? Hola, bon dia. Que cutre és això, tio. Tenim el Guille, bueno. Tenim el Ferran, membres de la penya Blue Snor, però també, com no, membres de la penya Tonetti. Més important. Com esteu? Molt bona nit, tios. Bueno, pues aquí, encantats de venir a la cova un dia, que encara no havia vingut mai, tu.
Sí, la temporada pues, igual que Guille i jo. Hòstia. Amb ganes de parlar. Espera, ara, clar, ells no veuen el tier maker, això. Ah, això és important, no? Bueno, ara sí? Però fagueix, sí. Fagueix. Ara, sí no? Ara sí que el veieu. Sí, però bueno, però una mica... Ara. Perfecte, farem, de Raúl Fuster. Farem de Raúl Fuster, triarem els nostres jugadors, però abans... Ja ho veieu, li vull dir al Ferran, que no me'n poden recordar. Sí, Ferran, moroso de merda. Jo, la camiseta. Que te vaig xorar una samarreta del Manresa. Tio. Sí. La de Manresa, la de Som de Playoff. Sí. Que s'ha complert. Ja te la porto jo. Ho sento, Ferran, però a veure si ens veiem algun dia. Sí. Algun dia. El canvi d'esports. Prometo tornar-te-la. Hòstia, com roba el Pol, tio. És que sí. I mira que no... Bueno, anava a dir una... Vinga, sí. Potem dir-me, que va. Qui comença? Primo. Juan Agüero, tio. És que... Jo, excel·lent. Vale, fem una cosa. Jo te dic nom. Tu me dius si té contracte i ells que diguin en el Pol. Vale. Juan Agüero. No té contracte. Guille. Notable, però no són excel·lent. Jo no el fico excel·lent. Ferran. Però un 8,7, 8,8, sí. Per mi també és un notable. Notable. Pol? Excel·lent. Jo excel·le també, però la voz del poble, va. Fiqueu-lo en silent. Sí. Jo pensé que el tier maker era de se queda, se va, lo cedemos... Sí, poste. Però... Següent nom, qui és? Alfa Bagayoko. Segur que és Alfa. Sí. No te contracte. Alfa, la revelació d'aquesta temporada. El Mbappé de la bordeta. Guille. Notable. Ferran. Per mi és notable. És a dir, és un noi que li fiqui moltes ganes, però no crec que tampoc tingui una gran qualitat de joc. Per mi... Per mi notable, abans, si no ho preguntes. Perfecte, ja. Sí, tu dius-ho, perquè si no... Jo, per mi, Alfa notable també, en quant a qualitat, com diu el Ferran, no és un jugador que doni molta... Gaixa, sempre! Virtut, però, joder, és el jugador que més aporta la plantilla en quant a... Següent, Pol! Arnau Gaixas. No té contracte. No té contracte. Guille! No? Bueno, Arnau jo li tinc molt carinyo. També és de Saragossa. Opa. Això fa que jo tiri cap amunt. Arnau és de Saragossa? Sí que... No. Venia del Saragossa, perdó. Claro, venia del Saragossa B, del Deportiu Aragón, sí. Si no fos perquè ha patit moltes lesions, entre la temporada passada i aquesta, el ficaria excel·lent, però el ficaria notable. Ferran. Jo, al final, pues, penso que el Guille té raó. És a dir, és un noi que ha tingut moltes lesions, però crec que té molta qualitat. I per mi també són notables, Arnau Gaixas, la veritat. Pol? Per mi notable, sí. El que ha jugat, de puta mare. Pues per mi excel·lent, un dels millors jugadors pues de la plantilla. Ah, te quedes sol, Com que estic sol, el poso notable. Però sapigueu que Abel Girón, l'Estat i Jordi Soro estan a mi. Ah, però llavors potser sí que és excel·lent, no? O què? Bueno. Som 4 contra 3. Bueno, ja ho decidirem al final. Joan Campins. Joan Campins no té contracte. Guille. Excel·lent. Vull dir, ha vingut a l'hivern i quan ha faltat Gaixas o quan ha faltat algú a la defensa, cap a dalt. ¿Cómo? Ferran. Per mi també és un excel·lent, és a dir, és un jugador que ha vingut aquí nou i que ha portat moltíssim al Lleida Esportiu. Jo no, excel·lent. Xuli! Has dit Xuli? No tinc la música, Xuli... no me putessis. Xuli no té contracte. Guille. Sí, jo... Mira quin ha anat partits, i tu ho saps, Pol. Però encara... Jo estic en fila i el veig en fora de joc, sempre fora de joc, però s'ha de dir... El cabró no torna. No, però s'ha de dir que si no haguessin sigut pels seus gols, que també t'he dit que és el que els ha de marcar perquè està allà dalt, saps? Però que si no haguessin set pels seus gols, ara mateix no estaríem en aquesta categoria, amb la qual cosa, només per això és excel·lent. Excel·lent, Xuli. Ferran. Per mi, Xuli, la veritat és que és un bé. És a dir, és un jugador que sempre està de titular, però moltes vegades desapareix. És a dir, sí que és veritat que marca gols, però hi ha molts partits on no està allí, però és que ni se'l nota, la veritat. Pol, notable. Per mi, també notable. I si volem optar més la temporada vinent, per mi, el més clau és millorar la delantera. Següent jugador, aquest... Ui, aquí. Javi Comeras. Sí que té contracte! Espectacular, eh? Els contractes... Ah, man, Guille. Fins a 2024. Suspès. I tinc una anècdota amb ell. Opa. Que
potser gent d'aquest chat com el Manu, el Dani o el Watson mateix saben de lo que parlo, però potser no és molt apropiat dir-la, amb la qual... Dis, va, tira, home, sisplau. No. Bueno, ja me la... Si voleu per privat us la dic, però per si acas li repercuteix, no la diré. Peña Tonetti, Vale. Ferran. Per mi també, és que és un suspès, és un jugador que no ha aportat res. Suspès. És un fracàs, la veritat. No sé ni qui és, quasi. El Abel Girón, el Jordi Soro, l'Àlex Badia... Àlex Badia de cagó... Vinga, següent. Day Low, David López. No té contracte. No té contracte. Guille. A mi és un jugador que m'agrada. L'any passat, a final de temporada, em va agradar, però bueno, aquesta temporada no sé si ha sigut pels entrenadors, per el que ha demostrat als entrenaments, ho desconec. Com ha dit abans un company que ha sortit, potser va trobar un mes, no ho sé, però jo l'he de ficar suspès. No l'hem vist gaire jugar i... Ferran. Per mi, David López, insuficient. És a dir, és un noi que no ha jugat quasi res, que potser... Bueno, també és veritat que són per decisions tècniques, però no ha portat res a Lliga Esportiva aquesta temporada, David López. Jo la posaria suficient, perquè sí, ha sigut no bona temporada, però crec que tampoc se li han donat les oportunitats que altres jugadors sí que li han donat. I quan ho ha entrat, doncs ho ha fet ahir. Ho ha fet. Suficient. Altres jugadors sí que se li ha donat l'oportunitat i a David López no. Pel xat diuen suficient, però en Viadero no ha jugat, i el Jordi Navarro diu no puc suspendre David López, l'estimo massa. Bueno, Penya de fans, sí. Recordem. Sí, no he dimitit fa temps. Damià Sabater. No té contracte. Guille. Això és petat. Clar, jo és que a Damià l'anava a ficar suficient, però si me fiqueu a David suficient, llavors... jo el ficaria bé. Però bé molt justet, eh? Molt justet. Allò que dius... 5,8, 5,9. Sí. Sí, 5,8, que si li plores al profe te puja el 6. Te cau bé i li poses un bé. Vale. Ferran. Per mi suficient, la veritat. No és un jugador que hagi aportat res al Lleida Esportiu. Per mi suficient, però tampoc se li han donat tantes oportunitats com a jugadors com Toni, que potser no calia. Per mi penso el mateix, em sap greu, Guille, però l'haurem deixat suficient. Hombre! Danilo Goncharuk, Danilo Goncharuk. Aquest, bueno, no està en Lleida, tio. Me sembla que ja tampoc té contracte. No, l'he posat perquè va jugar una part de la temporada. Polla, venga. Bueno, no té contracte. Guille. Suspès. Ferran. Per mi, suficient. És a dir, a mi Danilo era un jugador que la temporada passada, sobretot, me va agradar moltíssim. Però, clar, també és veritat que tenia el problema de l'idioma, que no sabia doncs parlar espanyol. I això crec que també el va limitar molt, però crec que és un jugador que pot ser... que no crec que sigui tan dolent com se'l pinta. Tampoc. Suficient. Lo que va... A mi, jo sempre dic que m'agrada, Danilo. M'ha agradat. Jo voy con la voz del pueblo i com que tota la gent pel chat diu suspès, pues anem-li a donar la raó a Guille, va. Danilo Goncharuk, segon sacrificat. Bueno, hombre... Tercer. Hombre... Las tres... Bueno... Vale, de mesa, no té contracte. No critico molt que t'agradi, no? No cal. Perquè si no, igual, clar, se'n té malament. Adrià de mesa. Ara tinc Lleida. No té contracte. Guille. Suspès. Ferran. Em fa mal. Perdó. Però suspès. Per mi també és un suspès. A mi no em fa mal. Si no se fa bé, se diu i ja està. Suspès, no? Per sota de suspès, ja diuen pel xat. De Nierga, de Nierga. Efectivament. Vale, Toni de la Fuente has posat, tio. L'he posat perquè va jugar un partit i està en dinàmica de primer equip. Té contracte? No, crec que tampoc té contracte. Sí, va renovar, Pol. Va renovar? Pues sí, renovar. Pues perdó, sí. Va renovar. Què fem amb Dani? Cal votar? El voleu posar amb algun suficient fer, o bé, no? Fer, no? Almenys va jugar un partit o home, bé, ja està. Bé. Jo t'he de dir, si demostra el nivell que va demostrar la pretemporada contra l'Alfarràs o contra els equips que vam jugar... No, contra el Saragossa. No va jugar? Sí. No ho sé, jo aquell partit no ho vaig ser. Sí, també. Pues joder, el teu equip, tio. Sí, joder, és que... Ja, no m'ho recordis. Lamentable, tio, lamentable. Ferran, dius on estàvem. Estàvem a Anglaterra, que vam mirar justament el partit. Sí que viu bé. Per una televisió d'allà.
Hòstia. I vam celebrar els gols del Lleida i, bueno, i el Guia també del Saragossa, evidentment, no? No cuentes coses. Ui, ui, ui. Mira, jo estic amb el Xus, no qualifiquem a Toni. Vinga, bueno, cal. Denis Svitjuk, a l'Express de Mariupol. No té contracte. No té contracte. Bueno. Guille? Com mola, dir que no té contracte. El jugador que havia revolucionat el mercat, que venia del Shakhtar Donetsk. Suspès. Vull dir, té algunes arrencades per la banda que dius, bueno, pot fer coses, però no. Suspès. Ferran? Per mi és un B. És a dir, és un jugador que crec que té molta qualitat, Denis Svitjuk. Però, clar... Si el renovaria... Sí. A veure, és que, clar, el problema és que potser per aquesta categoria, doncs potser no crec que serveixi. Llavors, no el renovaria, però no crec que sigui un jugador que sigui extremadament dolent, la veritat. Pol, jo estava en dubte, però suficient. Suficient. Pel xat diuen Denis B. Alt, el Jordi Soro, el Jordi Navarro diu suspès, li fan una transfusió de sang per poder fer algo. No, però és el jugador que lo poc que fa... Deixem en suficient, va. Té cosetes, jo crec, eh? No sé, sí. Sí, sí. Iñaki Vamos, Álvarez, mi portero, no. Podria ser porter i alhora brasileño, perquè fot cada regate dins de l'àrea, que és show. El xus diu que se canvia de peluquer, ja no estic d'acord. Està malament el nivell, eh? Té contracte o no? No té contracte. Guille. A mi, jo sé que tota la gent no estarà d'acord amb mi, però jo el ficaré excel·lent. Jo estic d'acord. Sí, ha tingut dos o tres errors que la gent l'ha criticat molt, i quan feia aquells regates que infartava i mig camp d'esports, doncs també la gent el pot ficar molt a parir, però només recordar que el penalti a Badalona ens va donar mitja salvació. Mm-hmm. Hi ha altres parades. Sí, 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 sí. Tot. Amb la qual cosa, jo només el puc ficar excel·lent. Ferran. Per mi, Iñaki és notable. És a dir, és un porter que crec que ho ha fet bastant bé, la veritat, però ha tingut alguns errors que no, o sigui, que fan que no tingui aquesta excel·lència. Jo me'n recordo sobretot el partit contra Badalona, al Camp d'Esports, que van xutar des de mig camp i van marcar. I doncs per això té algun error, doncs, que no m'acaba de convèncer per ficar-lo en excel·lent. Excel·lent. Se la juga molt, però excel·lent. Jo excel·lent, perquè crec que sense Iñaki haguéssim perdut molts més punts. Pape, Diamanca. No, el tres piernas. No té contracte. No té contracte. Pape Mali, Diamanca. Sí, pa pegarlo. Guille. Suficient. Només per el gol d'Alcira. Ferran. També suficient. El gol d'Alcira, pues... Suficient, sí. Pues va portar molt. Venga, hombre, Loris Mettler. El jugador que a principi de temporada semblava el nou Busquets, no sé, i que està. Després està a segona divisió de Noruega. Guille. Molt bé, no? Suficient. Un xaval que a mi m'agradava quan jugava aquí al Camp d'Esports, i quan va marxar, doncs, no ho vaig entendre. Però bueno, sí? A mi m'agradava Loris. Ferran? Per mi també suficient. És a dir, tampoc... El poble banda. Sí. El poble banda. Mario. Mario Rivas, té contracte! Mario Rivas, gràcies a Déu, té contracte. Té contracte. Vamos, gràcies, Cristóbal. Tenim molta sort, eh? Guille. Espera, abans de res, un missatge del vostre amic Aleix. Del vostre amic, eh? Com ho puc fer, això, de posar-lo en pantalla completa, Pol? És que aquesta aplicació no la compro. Ai. És igual. Vale, doncs de part de l'Aleix. De part meva, si ho llegeix algun dia o ho escolta algun dia, que se quedi Mario Rivas, que és el nostre crush, i crearem una nova penya només per ell. Sí, la... Opa! Què busca? Bueno, l'Aleix, jo crec que... Home, jo porta tres cerveses. Missatge de l'Aleix. Jo de moment me quedo amb penya Toneti. Toneti. Heu de vindre al bus, tio. És un show. No, ah, sí, s'ha petat l'altaveu. Bueno, seguim. Sí. Què fem amb Mario Rivas? Suficient, pel gol d'Alcira també. L'Aleix va dir, eh? Suficient, has dit? Sí. Ferran? Per mi, notable. És un jugador que m'agrada molt, la veritat. Però de físicament o jugant? Les dos. No, crec que... Ep. A veure, jugant... Crec que és...
crec que és molt bo. És a dir, l'únic és que no se li ha donat tampoc ninguna oportunitat. Sempre entra en minuts 70, doncs tampoc ha pogut demostrar molta cosa. Però de cara a la temporada vinent... Jo el suspendria. Suspendries, doncs llavors entre tu, jo i ma padrina li posem suficient. Som-hi. Vinga, va. Aleja. Ritmo. Viva Honduras! No te contracte. Guille. Bé. Bueno, va començar la temporada no jugant, ha acabat jugant, fent-ho bé, doncs bé. Ferran. També bé. És a dir, el gol de falta aquell que va marcar, doncs, més o menys, va estar bé. És a dir, ha fet una temporada normaleta. Eden Hazard, Monterdinho. Monterde no té contracte. Guille. Renovació ja. Pues bé, també, com Mejía. Semblava al principi de temporada que era el titular, després va jugar Rubio molt seguit. I a mi m'agrada més Monterde. I Monterde, pues bé, i au. Ferran. Per mi és que estic entre el bé i el suficient, la veritat. És a dir, no crec que Monterde hagi aportat res a l'equip. Pol, decideixes tu. Lo que diguis tu, ho fem. En sèrio? Sí. Notable. Pues llavors li deixem a Montbert. Clar, jo... Nani. No de contracte. Guille. Uf, estic entre notable i excel·lent, eh? Però ficaré notable alt. Notable alt, sí. Notable alt. Motonani, eh? Ens diu en Pensat el Xus. Motonani. L'Abel Girón ens diu nani notable, el Jordi Soro nani suficient. Ferran, què faries tu? Per mi també és notable alt, com notable. Diu el Guille. Pues què fem? Notable. Notable alt, vinga. Notable. Els del xat també, bueno, a veure, algun van dient, però no els fem gaire cas. Jo sí, jo estic llegint tot el rato. No, però vull dir, no importa la seva opinió aquí. Això ho diràs tu. Però ¿esto qué es, tío? ¿Esto qué es dient això, joder? Vinga, va. Següent. És que veig aquesta foto i ja. Òscar Rubio! Estic cachondo, ja. No té contracte. Ah, sí que té. Sí que té contracte. Llavors, Guille. No vull estar... Jo a Rubio el vaig criticar molt quan va arribar. Jo també. Ho de reconèixer. No m'ha vagut. Però bueno, a veure. Jo m'esperava que tots els extrems se li anirien i no n'agafaria ni un, però m'ha sorprès bastant i el fico bé. Fiquis a bé, perfecte. Ja l'ha posat. Ferran. Per mi també és un bé. És a dir, tenint en compte l'edat que té, crec que ho fa bastant bé, la veritat. Pol, jo també l'he criticat molt, per mi notable. Molt bona temporada, l'Òscar. Pues, i millor del que m'esperava. Guanyo vosaltres en opinió, però com que el Pol diu que no importa el xat, doncs jo llegeixo el xat, tothom diu notable, sí, sí, importa, pues llavors per una vegada... I tu, no? Jo, bé, notable, també estic per allí. T'anava a dir, m'he confós, el d'abans no era Johnny... no era Pape Diamanca. Hola, hola, tots hola. Els... era Johnny d'Oliveira. Oi, sí, tots... bueno, és que... No diguis, no vale. Diguis. No diguis. Vale, pues baixem-lo, sospes... sí. Seguim. I Pape suficient. Adrià Pladevall. No, t'has saltat. Aquí? Pere Martí. Adrià Pladevall. Adrià Pladevall... Ah, no té contracte. No té contracte. Guille. Suficient. A veure, el que ha jugat tampoc... S'ha notat molt que estava pel camp. Ha jugat molt poc. No sé. Sí, contra l'Alavés, me sembla que han dit. Me'n recordo Diego Lulot, igual. Jo me'n recordo un dia que va jugar i el van expulsar. Sí, sí. Vale, ten raó. Per doble groga sobre. Per mi suspès. Pues venga. Pla de suspès, a més la gent pel xat també. Que clar, si no jugué pobre, pues, digo, el Jordi Solo, el Jordi Navarro, el Abel Girón. Suspès, però no jugué el pobre. Efectivament. A veure, aquest... Qui és aquest? Quadri! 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 Quadri Diamet! Té contracte! Però segurament no se quedarà. Guille! Bueno. No, jo crearia una categoria per sobre d'excel·lent i llavors el ficaria allà. Però com no l'heu creat, doncs excel·lent. Goat. Ferran, Capra. És que no sé per què estem votant això. És surrealista. És que és un excel·lent. És que crec que ningú pot discutir, la veritat. Doncs pues mira, el Jordi Soro diu notable. Però... Ramon Vila... Jo, mira, bueno, sí. Ramon Vila. Un B. Sí? No te contraig, no? No te contraig. Tothom creiem que Ramon Vila s'anirà, no? L'any que ve? Sí. Ja se volia anar al mercat d'hivern, si no m'equivoco, així que... és que... Bueno. No, la bandera no la tenim. No, és que, què dius? És que la gent del xat no s'està enterant. Ens estan enviant guasses per línia interna que després a l'acabar el directe ja informarem de què és la penya Toneti. Vinga, va. No ho vulgueu saber. Ramon Vilaguille. Pues a veure, el que ha jugat ho va fer bé dintre del que cap, i... però també t'he dit, prefereixo Iñaki, però jo el ficaria en un B. El que ha jugat ha estat a bon nivell, però ja està bé.
Ferran? Per mi també és un B. Jo me'n recordo el partit contra l'Alavés, que ho va fer molt bé. I a més, jo crec que gràcies al bon rendiment d'Iñaki és també a Ramon Vila. Següent, Figueres. No té contracte. Guille. Excel·lent. Excel·lent. Ferran. Sense paraules. Excel·lent. Notable, és a dir, notable excel·lent per mi. Jo per mi excel·lent, impecable. Excel·lent, sí, excel·lent. I pel xat també excel·lent, així que li donem excel·lent a Figueres. Samba de Brasil. Thiaguinho. No, bueno, no té contracte. L'altre dia no vaig veure una Insta història de Thiaguinho entrenant en una platja, tocant conos allí, òbviament amb els seus pantalons pujadets. Tenso, tenso. Sí, sí. Però flipes amb la platja, eh? Sí, quin sí, nivell home que es porta. Hombre. Guille. Excel·lent. ets un cabron, tio. Ets un cabron. Que el posem excel·lent. Suspès. Un zero. Suspès. No ha fet res. Aquest no es presenta ni a Toni, Vicente, que té contracte. I a més, sí, sí, no per la temporada vinent, sinó per 3 més. Vamos. Guille. Si se fica suficient em matareu. Però és el que penso. Per què? Per què et matarem? No, perquè se'l critica molt. Ah, vale, vale. Ah, bueno, i tothom. No, però també t'he dit. Critico molt, però suficient. Suficient perquè és capità, no? No, però és un jugador suficient. És a dir, no fa res especial. Però, efectivament. Però tampoc cague molt, però no, suficient. Jo li vull fer una menció al Geri i l'enviaria a l'Alpicà també l'any que ve. Pues, home, ja... Seria titular? Ja que estem al filial, no? Com que estaran a la mateixa categoria, segurament, no... Aquesta faltada no ha tingut sentit. No ha tingut sentit. Pronúncia-te. Perdó. Ferran. Per mi... És que estic entre el suspens i el suficient. És a dir, és que és un jugador molt limitat. No té nivell. Jo per mi, si Pape Diamanca està suficient, per mi... Jo crec que Toni Vicente no ha fet menys que Pape Diamanca. Suficient. Ara viene... No, Viadero l'últim. Viadero ja el posé, no? És que no cal ni parlar. Alejandro Mejía. No. Ai. Yepes. No va jugar... No qualificable. No va jugar ni un minut, no? Me sembla que a Lliga no juguen ni un minut, però és que el Lampo està aquí... Està travessillo. Ho deixem així, no? Així queda el Tiermaker. Tiermaker... Bueno, doncs, excel·lent. Juan Agüero, Gaixas, Campins, Iñaki Álvarez, Alfa, Roger Figueras i Viadero. Està clar que tots els que estan aquí... N quadri. Anotable, perdó, acabo. Anotable. Alfa, Xuli, Nani i Òscar Rubio, Albé, Mejía, Monterde, Ramon Vila, suficient, David López, Damià, Denis, Loris. Pape, Mario, Toni, Vicente. Suspès, tot l'altre. Està clar que tots els que estan nadant no se quedarà ni un, no? Està més clar que l'aigua. Ojalà que sí. Ja per acabar, us faig la mateixa pregunta que a tots, a veure si puc fer això, i ara faig això, i volia treure... Bé, això és improvisat, ja, no sé bé. Ja. Nois, quina nota li doneu a la temporada de Lleida? És bé. Uf. Va, Ferran, tu primer. A veure, per mi, clar, tenint en compte que és el Lleida, que és un equip amb afició, amb història, i quedar-se així a quarta divisió, per mi és un 4. És així. És desastrosa la temporada. Guille. Jo l'aprovaria. No sé si més d'un 5, pot ser un 5,5. Bueno, la defensa ha estat un nivell altíssim. El que han dit els companys abans, falta gol, és una cosa òbvia. Però bueno, també venim d'una època molt difícil. Hi ha hagut molts canvis. Ens vam equivocar amb Pere Martí. Un 5,5, l'hem pogut salvar bastant bé. Ens hem passat bé aquesta temporada entre el que cap, els moments bonics. Jo me'n recordo del viatge al Cira, tio, que va ser un partit de merda. Vam empatar 1-1 i vam estar les 5 hores de bus cantant com... Home, 1-1? 1-1, vols dir? No? 2-2, perdó.
Ja no vaig veure, no vaig veure en el partit, tio. Què vols que te digui? No res, Guille, Ferran, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Ens veiem l'any que ve al bus de l'afició. Ferran, sí, prometo tornar-te la samarreta algun dia. Bueno. És una promesa. Adéu, bona nit. Gràcies, bona nit. Gràcies. Bueno, adéu, visca la penya Tonetti. Visca. Tonetti fan hooligan. Tonetti el millor. Vale, Pol, ara que... Vinga, nanos. A veure com ens veiem. Ara... Com es penja això? Tranquil, tranquil que ja no surts. Rojo. Ja no surts en pantalla, Jaimito, tranquil. Me fica la cama... Ai, ja vale, ja està. Adéu, Guille, bona nit, bona nit. Bona nit, Guille. Pol, s'acaba la segona temporada de Pols fica, Nord. Fica música 70... trista. Trista, música trista. Però si posa música trista és perquè facis música un missatge, trista. Vale. Ves rellenant això, dona les gràcies a algú perquè si no... Bueno, primer agrair als que han vingut avui. Hem tingut ronda d'aficionats, completíssima. Què és Penya Tonetti? Penya Tonetti és el nostre número fan número 1 del bus de l'afició, un gran home. L'any que ve hi haurà una nova penya, penya de Lleida Esportiu, podria ser penya, amb més activitat. Seu, de, igual hi ha més activitat que la majoria de les que hi ha. Una bandera amb molts colors, que doni alegria pel cos. La presentarem en el primer programa de Pols Nord de la temporada. Sí, farem una maqueta també, no? com la ciutat esportiva. Playoff, tots al barri farà Sport, playoff. Que s'ho mereixen! Gràcies, Albert Escué. Escué, gran protagonista de la cova. No si voleu saber més coses, més continguts de la cova, podeu visitar la nostra pàgina web www.covalleida.com on podeu mirar absolutament tot, perquè pels que sou de Lleida i de Lleida. No
Moltíssimes gràcies a tots per aquesta magnífica temporada. Esperem que l'any que ve... Esperem que d'aquí dos anys ho puguem fer a primera res. Per què d'aquí dos anys? I no l'any que ve. No podem jugar a primera res. Donar les gràcies també a tots els clubs de totes les... De tots els equips. De tots els clubs, de tots els equips. Estic en el meu prime, vamonos! Un sencero, no, però ha sigut espectacular. Els caps de premsa que ens han ajudat perquè... Eso. Vam completar dels 20 equips que hi ha, potser, a la Lliga, més de 15 els hem portat, o més de 16, per tant, magnífica! I també, Pol, espectacular com ens preparem aquest programa. El divendres a les 6 de la tarda comencem a fer el guió. I també s'ha de dir, Pol, gràcies a tots els participants de la tertúlia. S'acaba la música, Gràcies a tots els participants que tenim sempre, que ens diuen que sí per participar en aquest programa, perquè sense vosaltres, Pol, què seria això? No faria bo. No faria. No puc creure. Sense vosaltres no faria bo la cova. Moltes gràcies. I recordeu que som i serem. I a la cova us esperem. Ens veiem. Fins la temporada vinent. Ciao. Els continguts de la cova ja tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast, cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.